s'esborra el meu rostre en la veu del mirall. S'esmicola el paisatge. Lentament es dispersa en els ulls del vespre. Del silenci immòbil a la música, de la branca al lleu moviment de la fulla, de la pols als basalts i a la fondària. Si dius la pluja, l'emplavor de l'aigua cau damunt d'aquesta boca eixorca, deixant regueres d'aire i de mar.